Entre el correcuita de cada dia, aturem-nos a respirar. Deixem que la saviesa ens dugui aire fresc al pensament. Saviesa concentrada. Un respir enmig de les tensions de cada dia. Hi havia una vegada un país en el qual el rei era molt temut pels seus súbdits, ja que observaven que la seva crueltat amb els presoners enemics era molt gran. Feia temps que estava en guerra amb el regne veí i només capturar els presoners els portava al seu castell a una enorme sala on els col·locava al centre i els cridava en fúria: «Us donaré una oportunitat per salvar les vostres vides. Si aneu cap al costat dret, trobareu els meus soldats, armats amb arcs i fletxes, que no dubtaran a donar-vos una mort ràpida. Si per contra aneu cap al costat esquerre, veureu una porta negra. Podeu escollir cap a quin costat dirigir-vos». El rei feia un silenci i els deia: «Escolliu!» Els presoners conversaven sobre quina elecció seria la més apropiada. Les seves cares reflectien por. La idea de morir ràpidament per les fletxes dels soldats o no saber què hi hauria darrere d'aquella enorme porta negra els feia dubtar. Les gotes de suor relliscaven per les seves galtes. La decisió no era fàcil i les seves vides estaven en perill de totes maneres. Qualsevol decisió significava triar i descartar. Com més complicada els resultava l'elecció, més eren les possibilitats que els sorgissin els dubtes. Tots escollien una mort ràpida, la porta dels soldats. La por, la incertesa i inseguretat de creuar el desconegut va poder més. La guerra va acabar. Es va fer la pau entre els dos regnes i la vida va seguir el seu curs amb normalitat. Va passar el temps i un dia un dels soldats de l'escamot d'arquers estava fent guàrdia al costat de l'enorme porta negra i veient passar el rei es va atrevir a interrompre el seu senyor. «Disculpi'm, però què és el que hi ha darrere d'aquesta porta negra?» El rei el va mirar i llavors li va dir: «Obre-la tu mateix i ho veuràs». Sense poder controlar el pànic, va obrir amb cautela la porta i va començar a entrar la llum del dia i una olor d'herba fresca. Ara la veurien com la porta del jardí, com la porta a la lluminositat, com la porta de la salvació. El color negre deixaria de ser el sinònim de la por. A partir d'ara, passaria a ser el color de l'alegria, de l'esperança i de la vida, ja que la porta, en realitat, duia a la llibertat. La por i la inseguretat havien portat a tots aquells desgraciats presoners a escollir la mort en lloc de la llibertat. El rei tenia raó en dir-los que els donava l'oportunitat de salvar les seves vides, i aquests no ho van pensar bé. Doncs si d'una part estava la mort segura, de l'altra estava la vida. Però quan la por i la inseguretat s'ensenyoreixen de la ment, s'arriben a prendre decisions errònies. Imaginem que anem caminant per un bosc del que ens han avisat que està ple d'animals ferotges. Enmig del camí, de sobte, escoltem un soroll i percebem una ombra darrere d'unes branques. Sense comprovar si és o no un gran os amb ganes d'atacar-nos, en menys d'un segon el nostre cervell ja ha desencadenat una resposta. Ens posem a córrer com a bojos a la recerca de salvar la nostra vida. La por, com totes les coses, és bona en petites quantitats, ja que ens fa estar en alerta davant els perills que ens envolten i les dificultats que sorgeixen, és a dir, ens fa prudents. Però en grans quantitats ens fa prendre decisions que no volem, ens impedeix fer coses que volem o ens fa fer-ho d'una manera molt diferent. La por, de vegades, ens impedeix ser nosaltres mateixos, no ens deixa viure la vida al 100%. En el cas de la història inicial, la por estava per davant de la raó. La por a fallar pot ser totalment paralitzant. Podem buscar inútilment la lògica en una situació irracional, esperant dades que mai arribaran. La por ens anul·la la raó i la presa de decisions, i en situacions límits pot ser desastrosa. Segur que més d'una vegada hem pres una decisió de la qual ens hem penedit, o que hem considerat que era un error després d'haver-la pres. A tots ens ha succeït, i això és perquè prendre decisions no és gens fàcil, i més si la decisió és important. Cada dia, des de que ens aixequem fins a que ens fiquem al llit, hem de prendre decisions.
Algunes són intranscendents, com escollir el color d'una samarreta, i unes altres tan importants com decidir el nostre futur professional. El 2008 va començar una crisi financera que ha destruït milions d'ocupacions i amb elles l'esperança d'una vida digna per a milions de famílies, que han vist trencats tots els seus somnis. La majoria d'aquestes persones que han treballat durant molts anys o joves que han estudiat carreres universitàries i que es troben en atur es pregunten com han arribat a veure's en aquesta situació. I pot ser que els que tenen més sort conservin el seu treball, però a costa de perdre drets i una qualitat de vida que probablement mai recuperaran. Mentrestant, altres persones, la minoria, aprofiten aquesta situació de crisi per enriquir-se, mitjançant nous negocis o accedint a llocs d'ocupació ben remunerats. Quina és la diferència entre aquests dos grups de persones que davant una mateixa situació corren una sort completament diferent? El genial Tony Robbins, en el seu llibre Despertant el gegant interior, resumeix a la perfecció la diferència entre aquests dos grans grups de persones amb els que ell denomina la síndrome del Niàgara. Penso que la vida és com un riu i que molta gent es llança a ell sense saber on volen acabar. Així que, al cap d'un temps, molts queden atrapats en el corrent de les seves pròpies pors, limitacions i frustracions. No decideixen on volen anar, ni quina és l'adreça correcta per a ells. Simplement es deixen arrossegar pel corrent. Se senten fora de control i, com a conseqüència, queden en un estat inconscient fins que un dia es desperten a la vora de les cascades del Niàgara. És en aquest punt quan s'adonen que no poden retrocedir i cauen. De vegades la caiguda és emocional, de vegades és laboral, de vegades financera. Podrien haver-ho evitat si haguessin pres les decisions correctes riu amunt. El fet de prendre decisions correctes és primordial en la vida. Per això cal excloure la por que ens porta a la inseguretat i al pànic, però cal afegir la que ens du a la prudència. Ara podem seguir amb la seguretat que ho veurem tot amb més encert. Us convidem a gaudir una altra estona de saviesa concentrada, un respir enmig de les tensions de cada dia.